Bé, doncs bona tarda a tots. Molt bona tarda. Anem a començar la sessió ordinària número 10/2022 del ple de l'Ajuntament de Benicarló, avui dia 28 de juliol a les 19 hores. En l'ordre del dia, el primer punt és l'aprovació, si escau, de l'acta de la sessió ordinària número 9/2022 de 30 de juny de 2022. Volen fer alguna esmena a l'acta? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? Doncs s'aprova per unanimitat. El punt segon és el dictamen a la proposta d'incorporació de dames a l'acord d'honor de la Reina de les Festes Patronal 2021 i 2022. Expedient 87-19-13-Q. Comissió informativa de l'Àrea de Serveis al Ciutadà. En sessió ordinària celebrada el dia 5 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, aprovar la incorporació de les senyoretes a sota esmentades per formar part de l'acord d'honor de la Reina de les Festes Patronals 2021-2022 i modificar l'acord plenari de data 29 de juliol de 2021 mitjançant el qual es va aprovar el nomenament de la Reina, Dames i Cavallers de l'acord d'honor de les Festes Patronals 2021 i 2022. Maria Ávila Bretó, Irene Martí Pitarch, Almudena Martínez Poza. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs, com bé saben, incorporem a tres noves dames a la magnífica acord d'honor que ja té Paula. Com sabeu, tenim la sort de comptar amb les mateixes representants que en les passades festes patronals de 2021 i completem l'equip amb les incorporacions de Maria, d'Almudena i d'Irene i de part de tota la corporació i també de manera significativa dels companys de la comissió de festes. Sols ens quedaria desitjar-los el millor i que també ens consta que les famílies estan esperant en particular il·lusió este any i doncs això, felicitar-les per l'imminent nomenament. Bé, doncs, volen fer ús de la paraula? No? Doncs només m'he quedat a reiterar les paraules del regidor de festes, Pedro Manchón, donant la benvinguda en aquest acord d'honor a Irene, a Maria i a Almudena i també felicitar-les a elles i a les seues famílies i agrair també, sobretot, que volguésseu ser les representants de les festes patronals i que vos incorporeu a tot el ram que tenim aquí, a tot el ram de flors que tenim de l'any passat, a totes les xiquetes i xiquets representants de les festes patronals i de l'Ajuntament i també a Paula i a Maria, que l'any passat van acceptar, tot i sabent que no eren unes festes com estem acostumats a viure les festes de Benicarló, eren unes festes una mica excepcionals, però van acceptar elles i els 12 xiquets i xiquetes ser els representants de les festes de Benicarló. Enguany vos incorporeu vosaltres tres a tot el grup i vos desitgem de tot cor que tinguéssiu unes grans festes patronals, que durant tot l'any tindreu molts d'actes i que moltíssimes gràcies en nom de tota la corporació municipal que representa a tota la ciutat de Benicarló, moltíssimes gràcies per acceptar ser les representants de les festes, les representants de l'Ajuntament i les representants de Benicarló. Enguany sí que ja sabeu que tindrem unes festes ja com els altres anys, ja gràcies a Déu han passat aquests 2 anys de pandèmia i ja recuperem actes molt, molt emblemàtics que tots estem esperant en Candeleta, com es diu. Així és que gràcies, enhorabona i bones festes a totes vosaltres, a tots vosaltres i també a les vostres famílies. Enhorabona a totes i a tots. Passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. No havíem votat. Però bé, sempre passa igual, eh? Tots els anys, penso que sempre mos passa. Bé, n'hi ha uns quants punts també que afecten les festes patronals. Si vos voleu quedar una vegada, aprovem aquests punts i després si vos voleu quedar a veure la resta del ple del mes de juliol, doncs nosaltres encantats i si voleu anar bon, doncs també ho comprendrem. Passem... Bé, doncs serà ràpid perquè tampoc no hi haurà cap polèmica. En els punts següents són 3 o 4 punts que afecten a les festes patronals i que crec que els aprovarem en uns minuts.
Passem al punt segon, perdó, al punt tercer. És el dictamen a la proposta d'aprovació de la composició de la Comissió de Festes Patronals 2022 i Nadal i Reis 2022-2023 i dates de celebració de les festes patronals 2022. Expedient 96-41-55-E. Comissió informativa de l'Àrea de Serveis al Ciutadà en sessió ordinària celebrada el dia 21 de juny de 2022. Proposta d'acord. Primer, aprovar la següent composició de la Comissió de Festes per les Festes Patronals 2022 i Nadal i Reis 2022-2023. Regidor delegat de Festes i president de la Comissió de Festes, Pedro Manchón Pau. Vicepresidenta i responsable de l'àrea econòmica, Anna Bueno Robles. Vicepresident i responsable àrea Festejos Taurins, Antonio Rodríguez Albiol. Vicepresident i responsable de l'àrea de protocol, Carlos Sánchez Redorat. Vicepresident i responsable de l'àrea d'espectacles, Carlos López Beltrán. Vicepresident i responsable de l'àrea de carrer i entitats, Juan Iván Alemán Borja. Vicepresident i responsable de l'àrea de seguretat i serveis i logística, Juan Maluenda Cerdà. Vicepresident i responsable de l'àrea de comunicació i impremta, Enoc Altabás Felipo. Vicepresident i responsable de l'àrea de pirotècnia, Ivan Forés Marzal. Vicepresident i responsable de l'àrea de coordinació amb les penyes, Eloi Cerdà Gellida. Vocals: Mònica Vallès Alberic, Alexis Durán Lizano, Javier Rodríguez Albiol, Antonio Rodríguez Esteller, Isaac Vázquez Manjón, Germán Fernández Beltrán, Enar Martínez Aiza, Juan Antonio Martín Forés, Francisco José Moreno Rius, Javier Gil de la Torre, Daniel Gil Selma, Íñigo Fernández Bonet, Óscar Borràs Colom, Sergi Beltrán Casanova, Esther Cuartero Catena, Ariadna Martínez Marín, Mario Urquizu Balfagón, Alberto Bueso Beltrán, Adrián Flos Fresquet, Cristian Queralt Carda, Pachi Pérez López, Cristian Cornelles Redó. Segon, designar els dies compresos del 19 al 28 d'agost, amb dos inclosos, per celebrar les festes patronals de la ciutat. Sí, Manchón. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, jo simplement en aquest punt voldria aprofitar, després de la relació de noms que ha compartit ara el secretari amb tots nosaltres, doncs, donar les gràcies a tot l'equip de treball de la Comissió de Festes que, com sabeu, en els moments de més dificultat dels últims anys i ara amb la il·lusió intacta i el treball si cap encara augmentat, doncs esperen en il·lusió veure materialitzar tot el treball que portem arrossegant durant els últims mesos. Volem fer ús de la paraula? No? Pues per la meva part també donar les gràcies infinites a aquest grup humà que conforma la Comissió de Festes, que sense ells organitzen unes festes del nivell de les festes de Benicarló seria pràcticament impossible. Crec que fan un gran treball i altruistament es dediquen a treballar pel poble i això sempre és d'agrair. Gràcies una vegada més. Passem el punt a votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt quart és el dictamen a la proposta d'aprovació del programa d'actes de les festes patronals 2022. Expedient 10-55-171-Q. Comissió informativa de l'àrea de serveis al ciutadà en sessió ordinària celebrada el dia 5 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Aprovar el programa d'actes de les festes patronals 2022 i traslladar la felicitació als components de la Comissió de Festes per la labor desenvolupada en la seva confecció. Sí, Manchón. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs així del que es tractaria és de celebrar que efectivament anem tornant cap a una programació que recordem de les passades edicions prèvies a la pandèmia i en aquest sentit, doncs, com bé ha dit antes l'alcaldessa, estem recuperant actes tradicionals, capdals, que són fonamentals dins de l'eix programàtic de la programació de festes. Les entitats van tornant, no tan ràpid com a lo millor tots voldríem, però sí que amb pas ferm i amb decisió per tal de que quan més prompte millor tornem tots a la normalitat de l'activitat coneguda.
i estem contents perquè sí que estem a la volta de celebrar unes festes patronals que com hauran pogut observar els companys de la corporació i de manera imminent tot el poble de Benicarló, ja compren una programació molt enriquidora i com, tal i com la coneixíem en les últimes festes patronals de l'any 2019. Volem fer-vos de la paraula? No? Pues passem el punt a votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt 6è és el dictamen a la proposta de nomenament de la persona destacada... No, perdó. El punt 5è és el dictamen a la proposta de nomenament de la mantenidora de les festes patronals 2022, expedient 10.54.941X. Comissió informativa de l'àrea de serveis al ciutadà en sessió ordinària celebrada el dia 5 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Nomenar a la senyora Amanda Mars Checa, mantenidora de les festes patronals de Benicarló 2022. Senyor Manxó. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, així simplement voldria, crec que manifestar també la il·lusió compartida per tots de comptar amb Amanda Mars, una gran comunicadora, jove i amb una trajectòria que tots coneixem i que l'ha portat més enllà del que és la nostra geografia. És una referència per a tota la gent del camp professional de la comunicació, és una periodista de referència i, sens dubte, sabent també que mai ha perdut el poble, la ciutat de Benicarló com a referència i també és estimadora de la família i de la gent d'ací, estem davant d'una ocasió, crec que única, per a sentir un magnífic Parlament com estem convençuts que així serà. Bé, feu-vos de la paraula? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Ara sí, el punt 6è és el dictamen a la proposta de nomenament de la persona destacada en l'àmbit de l'acció social 2022, expedient 10.44.214Y. Comissió informativa de serveis socials i polítiques inclusives en sessió ordinària celebrada el dia 18 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Proposar la designació de persona destacada de l'àmbit social 2022 a Maria Josefa Martínez Manrique. Senyora Cerdà. Gràcies, senyora alcaldessa. Doncs bé, el passat 3 de juny el Consell de Benestar Social se va proposar a Maria Josefa Martínez Manrique com a persona destacada en l'àmbit de l'acció social. Maria Josefa és una persona voluntària de Creu Roja, Benicarló, una dona anònima amb una trajectòria senzilla i humil. Destaca per la seva sensibilitat humana, discreció i voluntat del servei cap als altres. Ha desenvolupat tasques administratives, d'atenció directa, recollida d'aliments, de material escolar i tantes altres que no se poden enumerar, però sempre amb l'únic objectiu de millorar i trobar vies de solució davant les problemàtiques socials del nostre municipi. Ella dona visibilitat a tantes persones voluntàries que des de l'anonimat dediquen el seu temps personal per a la millora de les persones més vulnerables. Moltes gràcies. Volem fer-vos de la paraula? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 7è és el dictamen a la proposta de nomenament de la persona destacada en l'àmbit cultural 2022, expedient 10.49.442J. Comissió informativa de l'àrea de serveis al ciutadà en sessió ordinària celebrada el dia 5 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Designar com a persona destacada en l'àmbit cultural de la ciutat de Benicarló 2022 a Ramon París Peñaranda. Senyor Manxó. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, de Ramon París tots saben que podríem parlar llarg, jo sé que és una persona coneguda per tots, en tot cas sí que voldria significar que crec que és una sensació compartida per tots, allò de com és possible o com és possible això, no? Que encara Ramon no haguera sigut persona reconeguda en l'àmbit cultural.
Tots li reconeixem la llavor, però ara de manera oficial l'Ajuntament ho farà i per tant és un motiu de celebració per part de tots. Crec que en Ramon tenim un treball silent, constant, en benefici de la nostra cultura i un exportador de les millors vàlues de Benicarló com a poble i com a ciutat també a l'exterior. Amb Ramon tenim no sols un creador de cultura, sinó també el millor ambaixador i el millor exportador i venedor de la cultura que fem bona part dels veïns de Benicarló. Volen fer ús de la paraula? No? Bueno, pues aprofito ja com a alcaldessa també i com a presidenta de la corporació felicitant aquestes persones que seran homenatjades el dia 5 d'agost i que després també les festes patronals rebran el seu homenatge tant a Ramon París com a Maria José Martínez i també per suposat a la mantenedora que, com ha dit Pedro, pues pensem que és la persona també adient per a fer el discurs d'inici de les nostres festes patronals. Enhorabona als tres i bueno, pues, crec que estarem molt ben representats per tots ells i totes elles. Passem el punt a votació? O ja l'havíem votat? Sí, passem el punt a votació. Sí. Vots a favor? Bé, pues. El punt 8è és el dictamen a la proposta d'aprovació de les festes locals 2023 i de les festes escolars del curs 2022-2023. Expedient 105-84-16-Y. Comissió informativa de l'àrea de serveis al ciutadà en sessió ordinària celebrada el dia 9 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, designar festes locals per a l'any 2023 els dies 9 de maig, festivitat de Sant Gregori, i el 24 d'agost, festivitat de Sant Bartomeu. Segon, designar festes escolars per al pròxim curs acadèmic 2022-2023 els dies 31 d'octubre de 2022 i el 17 de març i 8 de maig de 2023. Tercer, donar compte en la primera sessió que celebra la Comissió Informativa de l'Àrea de Serveis al Ciutadà del present acord. Pues com ha llegit el secretari, sempre al ple del mes de juliol s'aprova les festes locals i les festes escolars del proper curs per a incorporar-les també al calendari laboral i també al calendari escolar del proper curs. En aquest cas, les festes locals, com sabeu, sempre són Sant Gregori i Sant Bartomeu i continuen sent aquests dos dies, el dia 9 de maig el 24 d'agost. Però les festes escolars són decisió dels consells escolars de cada un dels centres que després porten les seues propostes al Consell Escolar Municipal i que se voten d'acord en tots els membres del Consell Escolar. En aquest cas, les fetges que va aprovar el Consell Escolar Municipal en l'última sessió i que van ser per unanimitat, crec que hi havia un centre que havia portat una altra data, però que no es va ni votar perquè eren els tres dies que tots els centres escolars de Benicarló, tant de primària com de secundària, havien portat al Consell Escolar Municipal, van ser el 31 d'octubre de 2022, el 10 de març del 2023 i el 8 de maig de 2023. Aquestes són les tres festes que els escolars de Benicarló, pues, d'acord amb la normativa, tenen com a lliure disposició i són les festes que s'han escollit a través del Consell Escolar Municipal. No sé si volen afegir alguna cosa. No? Pues passem directament al punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Seguim en el punt 9è. El punt 9è és el dictamen a la proposta d'aprovació de la liquidació de la recaptació del preu públic de les entrades al patrimoni cultural de Benicarló 2021. Expedient 79-85-25-N. Me comenta el senyor secretari que farà una lectura extractada del punt perquè n'hi ha molts de numerets. Comissió informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, aprovar la liquidació del compte de recaptació del preu públic de les entrades al patrimoni cultural de Benicarló amb el següent detall. Segon, traslladar aquest acord al Museu de la Ciutat de Benicarló. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. No, així, en aquest punt, el que portem a aprovar és la liquidació de la recaptació, com ha llegit el secretari, de les visites guiades que s'han fet, de les distintes visites que s'han fet així a la població.
Volen fer ús de la paraula, senyor Martí, senyor Escudero. Us passem el punt a votació, vaig a favor. S'aprova per unanimitat. El punt desè és el dictamen a la proposta d'aprovació del Compte General de l'exercici 2021. Expedient 10.32.873X. Propuesta de acuerdo. Primero, aprobar la cuenta general del ejercicio 2021 integrada por la del Ayuntamiento de Benicarló y la del Organismo Autónomo de Centros Sociales Especializados. Segundo, rendir la cuenta general así aprobada y toda la documentación que la integra a la fiscalización del Tribunal de Cuentas, tal y como se establece en el artículo 212.5 del texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo. Señor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Així portem a aprovar el compte general elaborat per la intervenció municipal, tant de l'Ajuntament com de l'organisme autònom, i el que farem després de l'aprovació és enviar-la a la Sindicatura de Comptes per a que facin i diguin el que hagin de dir. Volem fer ús de la paraula? No. Passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 11 és el dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 33, relació de factures F/2022-33, expedient 10.60.819K. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 535/2022, de data 18 de juliol, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 33/22 per un import total de 470.834,51 €, i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2022/33. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. La relació de les factures que portem en aquest punt són algunes factures que falten en algun punt de la llei de contractes del sector públic. Senyor Manyà. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, sí, són 470.000 €. De tots modos, a veure, aquí hi ha tres factures que corresponen a limpieza i basures d'abril, que són 212.000, paper, cartó i vidre d'abril també 21.800, i jardineria el mes de maig 33.700. Això fa 267.000 i més o menys supera el 50% d'aquest import. Jo el que suposo i espero i desitjo és que este mes que ve ja, possiblement, ja que en principi el mes de maig ja no tindria que entrar dins d'extrajudicial, està adjudicat el servei, que per tant que aquest punt recurrent durant aquests 7 anys baixa substancialment en quant a el que és la quantia, sense perjuí que entenem que hi ha d'intensificar els esforços per alguns d'aquests contractes que haurien d'estar licitats, se liciten. Una perquè hi ha obligació i l'altra perquè ens estalviarem quartos. Gràcies. Nosaltres, en aquest punt, òbviament, donant el reparo d'intervenció, votarem en contra. Senyor Martí. Gràcies, senyora Miralles. Nosaltres, com sempre, ja des de fa molt de temps, tant en aquest punt com en els següents 5, votarem en contra, perquè pensem que hem de seguir fent esforços per complir la llei en tot el que sigui possible i sempre se mos escapen les mateixes cosetes, anem lentos, mos costa agarrar-li el punt. És veritat que anem avançant i és veritat, com deia el senyor Manyà, que pensem que el proper ple ja se reduirà en quantitat i sobretot se reduirà en volum. No obstant, tant en aquest punt com en els propers 5 votarem en contra. Gràcies. Senyora Escudero. Gràcies. Bé, com s'ha comentat abans, els meus dos companys, estem a punt de veure ja una reducció en la quantia d'aquesta tipologia de factures per la licitació del servei de recollida de basures. Sí que n'hi ha dins d'aquest paquet 3 factures pel servei, però han de ser les últimes. Com dic, el mes que ve veurem una reducció de la quantia total, però sí que n'hi ha i seguirà havent una sèrie de coses que preocupen i que nosaltres ja venim alertant des de fa mesos. La primera, la quantitat de factures de la brigada municipal. Són 110 factures d'un total de 237 que hi ha en este lot. N'hi ha moltes d'una quantia menuda, però és que pensem que això no és el problema. El problema és que a dia d'avui jo diria que el 90%, si no més, de serveis, materials o subministres que està comprant o contratant la brigada d'obres està incomplint la llei de contractes del sector públic.
I això és preocupant, ja, com dic, no per la quantia, sinó pel fet. I preocupa més que no es veja cap avanç conforme està passant el temps. N'hi ha moltes compres recurrents que cal licitar, però no veiem cap moviment respecte a noves licitacions. Jo ja no sé a qui s'han d'encomanar, si al Departament de Contratació per a que accelere o ajudi a iniciar els expedients, si al de Recursos Humans per a que reforci el personal administratiu d'obres i serveis o a la pròpia regidoria de l'àrea per a que posen la planificació i prioritzi aquesta problemàtica des del dia a dia de la brigada. Però que s'ha de fer alguna cosa, jo crec que no n'hi ha cap dubte. Un altre dels problemes preocupants, i ressalto este per significatiu, és la gestió de les xarxes socials de turisme. Fa 2 anys que es venen concatenant contractes menors. Saben que la normativa no permet excedir un any aquesta modalitat i estem sobrepassant ja el termini en el doble. Però el més preocupant no és, el més preocupant pensem que és que és un servei que ja ha nascut il·legal. És a dir, se sabia que caldria licitar-ho i no es va fer. Més greu encara, és un servei que naix des del Pla Estratègic de Turisme i que vol complir un dels seus objectius operatius, que diu que les xarxes socials de Benicarló han de ser un canal per informar sobre les activitats i esdeveniments d'interès turístic per millorar el posicionament de la marca turística de Benicarló. Clar, si és així com executem les accions de plans estratègics, doncs mal anem. No podem plantejar un objectiu i una acció d'esta envergadura dins d'un pla estratègic amb una contratació que és il·legal i que ja ven una caducitat donada. I més quan se reconeix en el mateix decret del contracte menor que el servei haurà de ser continuat i molt llarg en el temps. Per tant, cal posar-se en l'assumpte. De fet, nosaltres ho hem dit ja en diverses comissions i crec que en algun altre ple, però de moment res de res. Este és l'últim contracte menor, ja en portem 6, arribarà fins al mes d'octubre, no sabem què passarà al mes d'octubre, possiblement n'acabarem aprovant un altre. Més problemes, estem licitant o estan licitant grans obres i projectes d'obra. Sembla que s'estan oblidant en aquest camí de serveis bàsics, quotidians, d'estos que utilitzen molt sovint les persones de Benicarló i que no estan regularitzats com cal dins la llei de contractes. Potser la gent que va a estos serveis no note com estan les coses i si les factures s'acaben pagant d'una manera o d'una altra i no se donen compte en el servei que reben. Però, clar, a nosaltres, quan estan passant els mesos i les licitacions o no avancen o no es prioritzen o directament no s'inicien, doncs ens fa pensar que no se'ls està donant la importància que tenen. I al nostre parer tenen molta importància i no poden quedar de banda i esperant el que no arriba mai. Parlem de programes com Viu Actiu, que ja ho han dit diverses vegades, i les receptes d'exercici físic per a persones amb problemes de salut, el servei del CIAC, informació i orientació per a la gent jove, la Universitat Popular, la programació esportiva d'hivern per a adults, el programa de l'esport escolar, el servei de recollida d'animals perduts o abandonats, el servei de control de plagues o de ratització. Podria allargar-me molt més, però només són un exemple de programes o serveis que són continuats, que són necessaris i que, a més, són demandats per la ciutadania i que no tenen la contratació en regla. Jo no sé com ho veuen, però és que crec que toca ja, a banda de felicitar-se per grans licitacions, mirar al costat i començar a agendar des de la planificació tot allò que també necessita legalitat i una licitació. Potser toca ja posar el focus en coses més menudes, però tan importants com les grans, per donar-los aquesta rellevància i aquesta atenció que necessiten. Gràcies. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Efectivament, després de tota l'explicació de la senyora Escudero, pot aparentar que l'equip de govern no tingui la més mínima preocupació per aquestes licitacions, res més lluny de la realitat. Som conscients de que són necessàries. S'està treballant, de fet, algunes de les últimes que he esmentat estan bé en el Departament de Contratació o bé, potser, subsanant-se, perquè, com ja sap, moltes vegades algun expedient s'ha de revisar. Estan més avançats del que pareixen algunes. Pel que fa precisament a la regidoria d'obres i serveis, aquest matí hem tingut una reunió, el senyor Anyó i jo, junt amb els tècnics de recursos humans i d'obres i serveis, entenent que efectivament, no només pel tema de la licitació, sinó que possiblement aquest departament necessita una reestructuració, però una de les coses que ha quedat patent i que entenem és que fa falta un tècnic que ajudi en altres aspectes, no un reforç administratiu, sinó un tècnic que ajudi a qüestions tècniques d'enginyeria de la brigada i sobretot també
el tema de les licitacions. S'ha ficat en una taula i, de fet, estem treballant per tratar de donar una solució el més ràpida possible. I en quant a... També som sabedors que tant les bolses d'administratius com d'auxiliars administratius estem ja en la fase final. També s'ha parlat amb el Departament de Contractació que, a més de poder substituir una persona que fa falta, se mirarà de poder reforçar aquest departament per tal de poder donar una eixida més ràpida a aquests expedients. Moltes gràcies. Sí, Mañà. No. Senyora Escudero. Bueno, ja m'alegro que hagin detectat la necessitat, que també la vegin, i només espero que això estem treballant, que no se dilate molt en el temps, que sigui on estem treballant i que es pugui materialitzar el més ràpid possible aquest treball. Senyor Flors. Igual, a lo millor la necessitat d'obres i serveis la podia haver detectat vostè quan va estar en companyia nostra. Entonces, detectada està i ara ja estem ja ficant-li el foco i anem en directe a ella. Jo només voldria afegir que les factures que n'hi han de neteja viària i de recollida de residus, el contracte està assignat. Vull dir que es va adjudicar el mes de març, es va assignar el contracte i este és un dels grans contractes que té l'Ajuntament. Imagino que està en vigor. Estes seran les últimes factures que portem com a extrajudicial, però és un dels grans contractes que sí que està adjudicat i signat el contracte. Passem, doncs, el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova per 11 vots a favor del grup socialista i 10 en contra del grup popular, Ciudadanos i Compromís. El punt 12 és el dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 34, relació de factures F/2022/34, expedient 10.60.826W. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 534/2022 de data 18 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 34/22. Per un import total de 2.487,16 € i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2022/34. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. En aquesta relació portem dues factures que en la seva tramitació s'han incomplit la llei de comunicació institucional. Senyor Mañà. Sí, moltes gràcies. A veure, és un reconeixement extrajudicial que no són imports exagerats, no arriba a 2.500 €. Jo el que sí que es faria un prec, penso que parlo també en nom, sense haver parlat amb ells, dels companys portaveus, a veure si farà possible un dia analitzar realment què és el que està ocorrent en el tema de tant del pla de mitges com del tema de com s'està portant el tema, perquè ens arriba que hi ha alguna cosa que no està funcionant degudament, pareix que hi ha retrasos, vol dir, no acaba de funcionar com tindria que funcionar. Doncs per evitar tindre que o buscar la informació, jo penso que el més correcte seria que un dia poguéssim trobar un rato i mirar a veure, per almenys per tindre tots la mateixa informació i per tindre clara quina és la situació i per almenys poder actuar en conseqüència. Sí que els agrairia que els altres companys estan d'acord aprofitant una junta de portaveus fer unes pinzellades de quina situació ens trobem. Ja no és perquè algunes d'aquestes coses s'hagin hagut d'haver pensat o entrar dins del pla de mitges o dins de la programació, que això pot passar, que a vegades alguna cosa no penses que sortirà, però resulta que surt, no? Aquests gastos que hi ha hagut a la mesura municipal, potser no se van pensar que s'ha de tindre, i aquestes coses requereixen un rodatge, no? Però sí que l'execució del tema del pla de mitges pareix que ens agradaria saber com funciona, per almenys quan se mos comentarà alguna cosa se coneix dos de causa de que alguna cosa va bé o alguna cosa no va bé i tindrà informació de primera mà. Gràcies. Nosaltres en aquest punt no obstant, vist el reparo d'intervenció, votarem en contra. Gràcies. Sí, Martí. Gràcies, senyora Miralles. Bueno, sí, me sumo a lo que diu el senyor Mañà. Nosaltres també mos han arribat dubtes, no? Hi ha gent que diu, bueno, havíem extrajudicials de crèdit per tema de comunicació, se va fer un pla de mitges i segueixen havent-ne. I gent que pregunta per què n'hi ha, realment no ho sabem, amb entès entre passillos que bueno, perquè hi ha desajustos o que alguna cosa no s'està fent bé, estaria bé estar informats, però almenys per tindre una posició conjunta i quan algú mos pregunta saber què dir-li. Gràcies. Votarem en contra, per supost.
Senyora Escudero. Bé, així sí que tenim dos factures del mes de maig, però són només la punta de l'iceberg. Jo corroboro que l'Ajuntament té una problemàtica greu en quant a publicitat institucional, una problemàtica que ja tenia i que no s'està resolent amb la contratació de l'empresa per a dur la gestió. Primera, per les despeses extrajudicials. A la vista de les factures que arriben així, sembla que sí, que s'ha reduït la despesa institucional que incomplís la normativa, però és que n'hi ha per darrere tot un ball d'extrajudicials i d'alçament de reparos per a tres òrgans, per la Junta de Govern i per decrets d'alcaldia. Concretament, en un mes, en 30 dies, de juny a juliol, s'han alçat 5 reparos mitjançant decrets d'alcaldia i 2 aprovacions per Junta de Govern d'expedients amb irregularitats en publicitat institucional. Sumen 10.867 euros, que no és poca cosa. Així estem aprovant uns 2.000 i pico. No és només la quantia, és quan s'arriben a pagar aquestes factures. Clar, aquestes dues que arriben al ple són del mes de maig d'enguany, però les que s'han aprovat esta setmana en Junta de Govern o fa uns dies per decret d'alcaldia són de fa mesos o inclús de fa un any. Parlem de campanyes de publicitat de les festes patronals de l'any passat o del comerç al carrer del mes d'agost de l'any passat. Clar, els mitjans de comunicació contratats estan tardant un any en cobrar els seus serveis. Que el tema no està resolt és evident. Però també ens preocupa el fons, el per què el pagament de les factures s'està retrasant i per què Intervenció considera que no s'està complint la normativa de comunicació institucional. I ahir ja apareix de tot. Contratació de publicitat que no s'havia previst en el pla de mitjans de l'Ajuntament, que és el que marca les campanyes a fer, quan fer-les i com fer-les. Pues n'hi ha que no estan ahir. Publicitat que estava inclosa en el contracte de l'empresa, que és qui gestiona aquesta publicitat, però que s'ha contratat amb una altra empresa, pagant dues vegades el servei que ja estava contemplat. Publicitat que incomplís la llei 29/2005 de publicitat i comunicació institucional, bé per no estar correctament justificat el motiu pel qual es fa la campanya o els mitjans de publicitat en els quals es reprodueix aquesta campanya. En alguns casos, inclús s'anomena que s'incomplís la separació entre l'àmbit partidista i l'institucional, qüestionant si la publicitat emesa està al servei dels interessos i necessitats de la ciutadania o està tenint altres objectius. Ens consta també que l'empresa que gestiona la publicitat institucional ha tingut períodes de paralització de la seva activitat, el que ha provocat retrasos en l'entrega del material publicitari, i això ha afectat, lògicament, a la difusió de diferents campanyes. Problemes i més problemes que no s'acaben de resoldre, que impacten en la legalitat de la publicitat institucional i en com acaben transmetent-se a la ciutadania els missatges d'interès públic, que és el que importa en tot això. I fer una mica de referència al que comentava el senyor Mañà d'aquesta reunió informativa, jo espero que tinga més sort que jo. Jo sempre els he dit a l'equip de govern que tenen la nostra mà estesa per col·laborar en allò que estiga al nostre abast, però sembla que una vegada més ens volen una mica a banda. Jo fa uns dies vaig demanar accés a alguns expedients sobre publicitat institucional i no he tingut ni resposta ni accés, per suposat. Donar accés és només fer un clic en la seu electrònica i sembla estrany que costi 4 dies en fer aquest clic. Clar, és difícil contribuir en alguna cosa quan només tenim una informació en degoteig. Alguna vegada a mi l'alcaldessa m'ha enviat a estudiar o a revisar expedients i jo els asseguro que llitjo tot el que cau en les meues mans. I quan no tinc i crec que necessito algo, ho demano. Però, clar, altra cosa és si vostès ho volen donar, clar. Que no és el cas. Per tant, el nostre vot serà en contra per tot el que he exposat. Gràcies. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Efectivament, tal com s'ha comentat així, estan havent algun desajust. La majoria són tècnics. La majoria són tècnics, no hi ha instruccions polítiques de quines campanyes o com s'han de fer, és a dir, hi ha un pla de mitjans, hi ha una sèrie d'execucions de les campanyes, a partir d'ahir, quan se presenten les factures, doncs ahir han sorgit les discrepàncies. Concretament, la setmana passada, sense anar més lluny, va haver una reunió en totes les parts implicades per tractar de solventar aquest punt. Me penso que ara sí que ja ho tenim ben encarrilat i és acabar d'encausar el que ja havia passat i el que ha de vindre a partir d'ara que ja no vinga amb aquests problemes. Jo crec que sí que estan solventats, anirem ben, perquè moltes vegades es parlen les coses, pareix que estan clares, però després pot sortir algun punt més. Però a priori sí que pareix que les discrepàncies tècniques, el com ha de ser la campanya, com s'ha d'aprovar, com han de justificar l'empresa de factura, què és el que ha de revisar la tècnica de comunicació, me penso que esta vegada sí que ha quedat clar el com s'ha de fer. Moltes gràcies. Jo sí que vull dir-los que abans recorden que durant 4 anys i l'anterior legislatura
governant en compromís, teníem totes les mesos teníem extrajudicials de crèdit de factures dels mitjans de comunicació on l'Ajuntament encarregava les campanyes de promoció institucional. Vull que entenguen que lo de la promoció institucional, pues és, per exemple, ara venen les festes patronals, pues està clar que l'Ajuntament ha de fer una campanya de promoció de les festes patronals en diferents mitjans de comunicació, o si s'obri el període de matriculació per a l'esport escolar, pues l'Ajuntament anuncia aquestes campanyes d'esport escolar o de promoció de la salut, o bueno, les diferents campanyes que hi ha al llarg de tot l'any, o de serveis socials, pues, o des del MUCBE o qualsevol altre tipus de campanyes publicitàries que l'Ajuntament contracta en els mitjans de comunicació. Abans, com dic, hi havia extrajudicials tots els mesos des diferents mitjans de comunicació i sense anar més lluny, jo recordo, pues, en l'anterior legislatura se contrataven pàgines senceres en setmanaris per part de la regidoria de joventut, o vull dir que això també anava a l'extrajudicial. Posteriorment, en esta legislatura vam firmar un contracte en una empresa de comunicació, un contracte legal, concretament en l'empresa M2B, que va ser l'única que va optar al contracte de publicitat institucional. De manera que tenim un pla de mitjans aprovat, tenim un contracte legal, però ahir han hi hagut unes discrepàncies de el que diu el contracte en la manera de presentar les factures o la manera de justificar, com ha dit molt bé el senyor Flors, cada un d'aquestes despeses o cada una d'aquestes campanyes. De manera que sí que hem tingut alguns desajustos tècnics, en cap cas polítics, perquè la feina està feta i el contracte està firmat, desajustos tècnics, i d'ahir els informes d'intervenció on apunta molt encertadament, i sé de què parlo, sí, molt encertadament, perquè també s'han fet consultes a advocats de l'Ajuntament, externs, de manera que hi ha reparos d'intervenció que apunta encertadament que no s'està ajustant precisament cada una d'aquestes campanyes a lo que marca el contracte, el plec de prescripcions tècniques i administratives. De manera que ahir, estos reparos d'intervenció que estic alçant jo com a alcaldessa i que encara n'hi ha uns quants més, degudament justificats per la tècnica de comunicació, però que ara, com ha dit el senyor Flors, hem tingut diverses reunions per a veure si hi ha d'una vegada per totes, pues, totes aquestes factures, pues, van degudament el tràmit completament correcte i poguéssim, pues, tindre aquestes campanyes, pues, correctament contractades i executades. Quan vulguin poden fer una reunió, jo no tinc res que amagar. De fet, no me consta, senyor Escudero, cap sol·licitud seua, perquè sempre que vostès demanen accés als expedients arriben i no tenim cap problema en donar-los accés. Ja saben que aquí nosaltres no amaguem absolutament cap ni un paper. No m'ha arribat, no sé si vostè quin dia va presentar la instància, no m'ha arribat cap comunicació i, com vostè diu, ara fa pocs dies el senyor Segura va demanar accés a uns expedients i se'ls va donar accés perfectament, i jo no me consta que vostè hagi demanat accés a aquests expedients, però, com diu el senyor Manyà, no tinc cap inconvenient en que un dia pogués vindre aquí la tècnica de comunicació i que els explique aquests desajustos que s'han anat produint durant aquests mesos i que han fet, pues, que tinguéssim, és veritat, dificultats en contractar les campanyes de promoció institucional. No, tampoc, més lluny de la realitat, el que se confundeix que en les campanyes de promoció institucional, en les campanyes partidistes. De fet, me sembla que hi havia un reparo d'intervenció un dia que a la mateixa pàgina havia sortit l'entrevista al regidor de festes i baix el cartell de les festes, i que això sí que podia donar lloc a confusions. De fet, ho havia publicat un periòdic d'àmbit provincial, però que ja se li va comunicar al periòdic per part de la tècnica de comunicació de que no coincidís que és el tema en la mateixa fulla. Jo crec que en aquest sentit és ara quan tenim un contracte en una empresa, ara és quan tenim un contracte, que mai l'havíem tingut, mai,
mai s'havia tingut. Ara és quan tenim el contracte. I és veritat que n'hi ha hagut problemes, problemes tècnics, que estem intentant solucionar per damunt de tot, perquè no tinguéssim ja cap problema més ni en els mitjans de comunicació, que poguéssim pagar a tots els mitjans de comunicació per part de l'empresa, que és la que té la responsabilitat de pagar els mitjans de comunicació, i nosaltres pagar-li a l'empresa les factures que presenta, les factures d'acord amb les campanyes que se contracten i d'acord amb el pla de mitjans, i a partir d'ahir doncs esperem que a partir d'ara no tinguéssim cap altre problema. Si vol contestar simplement quin dia me va demanar l'accés als expedients, el que? Li falta una rèplica? Doncs contesta, senyora Escudero. Té la paraula, senyora Escudero. Senyor Manyà? Bueno, ja que ha acceptat el pre que li he fet, jo li ho agraeixo. Espero que una pròxima junta de portaveus, si consideren que en un moment distint, hi ha una hora mateixa que ens podem ficar d'acord, sentamos un rato i podrem parlar de coses que ara, òbviament, aquí públicament no es poden parlar, perquè pues, són coses que afecten a tercers i afecten a... Entonces penso que li agraeixo esta possibilitat i que... en breu, durant este mes d'agost, si volem, ens tenen a disposició per poder parlar del tema, poder entendre i poder donar les explicacions corresponents a nosaltres també. Gràcies. Sí, Martí. Senyora Escudero. Vale, primera data, vaig demanar el dilluns de matí. Me diu el senyor Segura que va demanar fa dues setmanes expedients, quatre expedients sobre la piscina i només ha tingut accés a dos. Per tant, li falta el 50% d'informació sobre la piscina municipal. Com s'ha deixat caure una mica la intervenció, que Compromís està pel mig de que no estiguera licitat este programa, esta gestió de la publicitat institucional, bueno, anem a parlar clar, l'àrea de comunicació institucional de l'Ajuntament ni està gestionada la legislatura passada ni està per Compromís, ha depès directament de l'alcaldia. Per tant, és responsabilitat de qui gestiona aquesta àrea, traure la licitació o no traure-la. La legislatura passada, per exemple, no va veure en cap moment un pla de mitjans. En esta sí que n'hi ha, però s'està contratant fora d'aquest pla de mitjans diverses campanyes, el que indica, pues, al meu parell, una falta d'organització i de planificació. Més quan hi ha un pressupost municipal que va acorde a aquest pla de mitjans, que diu què s'ha de fer, quan s'ha de fer i quan va costar el que s'ha de fer. Clar, la improvisació és evident que ha de sortir per a casos aïllats extraordinaris, però és que així pareix que estem xafant contínuament aquest terreny de la improvisació, i així es veu als decrets. Jo simplement recalcar que estem parlant d'un tema molt seriós, publicitat institucional d'un ajuntament, i s'ha de ser molt, molt delicat en aquest tema. La publicitat institucional és com es transmet la informació d'interès públic a la ciutadania, com s'apropa l'Ajuntament a la ciutadania, com es millora la transparència. Jo li diré només un trosset de l'informe de l'interventor, que es diga que les factures objecte del present informe constituyen actuacions aïllades, inconexes, que incumplen total i absolutament els procediments establecidos en les lleis 29-2005 i 12-2018, pues jo crec que això diu molt del que està passant i cal actuar. Acciones inconexas y aisladas que incumplen total y absolutamente los procedimientos establecidos. Yo creo que siga técnico el problema o siga político, calificarse y esas reuniones han de donar fruit, porque no es la primera vegada que sentim que la semana pasada se ha fet una reunión. Son ya moltes semanas y lo que le di abans, esperen que arriben a bon fruit. Senyora Escudero, està clar que el Departament de Comunicació no depèn mai de Compromís, però vostès han contratat campanyes absolutament durant la legislatura 15-19, totes les campanyes que han considerat, i aquelles factures totes venien a extrajudicial de crèdit. És esta legislatura quan s'ha fet el pla de mitjans i és esta legislatura quan tenim una empresa contractada per a que se faci la publicitat institucional tant com marquen les lleis i tal com marquen els tècnics d'esta casa. Li he dit que n'hi ha hagut desajustos? No, n'hi ha hagut problemes tècnics que estem solucionant, per supostíssim, però, des de luego, el tema és que és important, doncs per supost que és important, que li ho acabo de dir, vull dir que no fa falta que vostè ho digui, lògicament que és important i que l'estem solventant, perquè el primer problema el tenim nosaltres, i és el poder contractar aquestes campanyes com cal i el poder fer aquestes campanyes de promoció institucional que són tan necessàries i que des de luego arriben a tota la ciutadania en aquest sentit, perquè són promoció de la ciutat i promoció també de vegades campanyes molt importants per a que poguéssim tindre-ho tot completament correcte. Així és que, com li dic, espero que en els pròxims dies estigui solucionat. Si el senyor Segura va demanar quatre accessos a l'expedient, li van donar dos d'esports, l'altre era l'expedient de l'EDUCI del PIREP, crec
estava l'administrativa de vacances, però bueno, demà de matí a primera hora procuraré que estigui solventat. I l'últim expedient, no sé si era del departament, el què? Ah, sí, era un expedient de tresoreria sobre un tema d'una factura, de la recollida de residus, no? D'un rebut que va haver algun impagament o algo. Però este realment m'ha sorprendre quan ho va demanar el senyor Segura, perquè no tenia ni constància de que n'hi havia un expedient en este sentit. Procurarem demà de matí. És de tresoreria, sí. Este és un expedient de tresoreria i l'altre era de l'EDUCI i procurarem demà de matí donar-li accés als altres dos expedients. Vull dir que estan a la seva disposició i sempre els dic que vostès com a representants públics tenen dret, per suposat, tot l'accés a la informació. I no tenim res que amagar. És que no sé per què insinuen que tenim alguna cosa que amagar. És que realment me molesta, perquè no tenim res que amagar ni ara ni mai. Tots els documents de l'Ajuntament estan a la seva disposició i tots els expedients també, com sempre hem fet. I, a més, tenim la transparència és total i absoluta. Així és que no sé per què insinuen que no volem donar-los accés als expedients. Bé, doncs passem el punt a votació. Vots a favor, en contra, vots a favor i 10 en contra. El punt 13 és el dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 35, relació de factures F/2022/35, expedient 10-60-829-Z. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 536/2022 de data 18 de juliol de 2022 per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 35/22 per un import total de 1.379,40 € i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2022/35. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. La relació d'aquestes factures són factures que no justifica la no necessitat de contractació d'aquests serveis. Senyor Manyà. Sí, moltes gràcies. Efectivament, aquest punt va un poc lligat a l'anterior, des del punt de vista en què el reparo se formule perquè, com ha dit vostè, per una part se considera que no està justificada la necessitat, però per una altra part se fa referència que són contractes menors que s'han fet quan hi ha un pla de comunicacions que preveu l'esdeveniment i, sin embargo, se fa per fora, no? Entonces, pues, bueno, penso que el senyor interventor en este cas té més raó que un sant, perquè si el contracte diu específicament això, òbviament ell té que emitir el reparo, no? Penso que és un tema que s'ha de solventar com parlàvem en el punt d'abans, per evitar que ja no la justificació, sinó el que estigui incluït dins del pla de mitjans de comunicació. És una quantia, no arriba a 1.400 €, no obstant, nosaltres donat el reparo d'intervenció votarem en contra. Gràcies. Senyor Martí. Senyora Escudero. Senyor Flors. Passem al punt a votació. Vots a favor, en contra. S'aprova per 11 vots a favor i 10 en contra. El punt 14 és el dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 36, relació de factures F/2022/36, expedient 10-60-833-E. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 533/2022 de data 18 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 36/22 per un import total de 1.470,56 € i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2022/36. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Les factures d'aquesta relació són tres factures que es consideren que són subvencions en espècies, una de la Coral i dues factures del Club d'Escacs de Benicarló.
Sí, mañana. Sí, moltes gràcies. Efectivament, és com vostè ha dit, hi ha un reparo d'intervenció. S'entén que s'hauria tingut que haver regulat per, com si fos una subvenció i, per tant, donat el reparo d'intervenció, votarem en contra. Gràcies. Senyor Martí, senyora Escudero, senyor Flaus, passem al punt de votació. Vots a favor, en contra. S'aprova per 11 vots a favor i 10 en contra. El punt 15 és el dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 37, ràtio de factures F/2022/37, expedient 10.60.839N. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 532/2022 de data 18 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 37/22 per un import total de 4.301,11 € i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2022/37. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. La relació d'aquestes factures són factures que es considera que són que tindríem que tindre els serveis amb personal propi. Senyor Manyà. Sí, moltes gràcies, senyora Caldesa. Efectivament, este és un expedient recurrent també. Per una part tenim el tema de la licitació que està pendent del tema de l'assessoria en serveis socials en matèria d'estrangeria. I per una altra part, s'entén que la persona que estava de baixa en el tema de la llimpieza del català pues, continua estant de baixa. Per tant, s'ha hagut que recorrer a una empresa particular i s'ha hagut que fer un contramenor. I, per tant, és el motiu del reparo. No? Donat el reparo d'intervenció, votarem en contra. Gràcies. Senyor Martí, senyora Escudero. Gràcies. Bé, com s'ha dit, hi ha dos tipus de situacions que sí que es venen repetint al llarg dels mesos. La primera, el servei jurídic d'informació i assessorament a persones migrants. Ja sabem que ho tenen en marxa, esperem que no retrasi massa tot el procés de constitució de bossa, contratació, conforme diu la llei de serveis socials. I l'altre és la falta de personal de neteja dins d'un centre educatiu. I ahir sí que ens preocupa veure que és un assumpte que s'està allargant massa en el temps. S'està cobrint amb una empresa i un contracte menor primer les vacances del personal i després una baixa de llarga durada del personal de neteja de l'Ajuntament. Es pot entendre que es prenga d'una manera extraordinària esta via per solucionar un problema sobrevingut. Una baixa que arriba de repent, pues, se dona el servei i se contrata una empresa per fer-ho. Però, clar, quan la cosa ja s'allarga, el que cal és regularitzar la situació i posar en marxa mesures des de recursos humans ja regularitzades, cobrir la baixa com cal. Fa 10 mesos que la persona funcionària està de baixa. Es preveia ja en el primer moment que la baixa seria de llarga durada. Es va contratar en aquest moment, en caràcter urgent, l'empresa per cobrir la necessitat, però clar, 10 mesos després és que ja no és urgent la necessitat ni sobrevinguda, és urgent fer les coses com cal i cobrir la baixa amb personal propi. Ja sé que no n'hi ha bossa de treball, però també sé que no s'ha iniciat cap tràmit per constituir-la en 10 mesos, que ha estat la necessitat ahir damunt la taula. I per a que vegin que no tot es queixa, jo us faig un suggeriment. L'OACSE, l'organisme autònom de centres socials, té una bossa de treball de personal de neteja vigent des de l'any passat, juliol del 2021. Sé que la normativa no permet utilitzar bosses de treball d'altres administracions, a no ser que siguin necessitats imprescindibles. En el propi decret que signa l'alcaldia diu que els treballs de neteja són imprescindibles, justament diu la mateixa paraula, al tractar-se de salubritat d'un centre educatiu. I a més l'OACSE no sé fins a quin punt es pot considerar una administració diferent a la de l'Ajuntament. Per tant, igual, no ho sé, és possible que sigui una opció viable i ràpida utilitzar bossa de l'OACSE per cobrir necessitat de l'Ajuntament. Per tant, jo acabo amb una pregunta, que és si han explorat aquesta opció. Gràcies. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta, i gràcies, senyor Escudero, pel suggeriment. Va ser la meva primera acció, preguntar a l'OACSE, i és una bossa que sí que el tenen vigent, però està esgotada. Sí, va ser evidentment la primera opció perquè evidentment hauria sigut la immediata. S'està treballant també en altres vies i a veure si per a setembre això ho podem tindre solucionat, lo de la neteja del català. I com vostè també ha fet referència, en el tema de l'assessor jurídic de serveis socials anem avançant, tant en la modificació de RPT que s'està treballant i preparant, i paral·lelament hem tret ja les bases de l'assessor jurídic perquè una vegada estigui no demorar-ho el mínim possible. Senyor Escudero,
Senyor Manyà, senyor Martí, doncs passem el punt a votació. Vots a favor? En contra? Bé, doncs aprovat per 11 vots a favor i 10 en contra. El punt 15. El punt 16 és el dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 7/2022 de l'OACSE, relació de factures F/2022/7. Comissió informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2022. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 145/2022, de data 18 de juliol de 2022, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 7, ex-REC-07/2022, per un import total de 44.548,56 €, i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2027/7. Senyora Cerdà. Gràcies, senyora alcaldessa. Pues, bueno, el que portem a aprovació, com sempre, és la relació de factures de despesa corrent i d'obligada reposició per al normal funcionament dels centres de l'OACSE i que, seguint la llei de contractes, s'haurien de licitar. Senyor Manyà. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, no vaig a dir-li res que no m'ho haguéssim dit ja moltes vegades, no? Jo el que sí que m'agradaria és com està el tema de la TAG, com està el tema de... Ja sabem, ho he dit moltes vegades, no se tracta de tots els contractes menors que se faiguen. De mi hi ha contractes menors, doncs, bueno, que s'estan fent gent del poble, el qual me pareix important, però hi ha uns altres que sí que són de tots els mesos, de manteniment, de subministraments, que això sí que entenc que tindrien que ser els primers en ficar-se a treballar, no? Jo l'únic que l'animo és a veure si són capaços, antes de que acabi la legislatura, de poder tindre solventat, per lo menos, aquestes parts grans de contractes, no? Si ara són 44 i això ho poguérem deixar reduït a 20, doncs, com dèiem, es podríem donar per contents, que seria el millor el que entraria dins de la tònica normal. Si s'agarra això com a objectiu i ho aconseguixen, jo seré el primer en felicitar-los. Gràcies. Sí, Martí. Gràcies, senyora Miralles. Bueno, en este punt se podia, al fil un poquet del que diu el senyor Manyà, no? A vegades busquem la perfecció, busquem fer-ho tot, no? 100%, i a vegades més va utilitzar mètodes on se vaig escalant, no? Agarrar alguns contractes i anar resolent-los, no buscar fer-ho tot, no? No és un juego a tot o nada, vull dir, és un juego de, bueno, pues si en vez de 250 factures pues n'hi ha 100, pues algo haurem fet bé, no? A vegades n'hi ha que conformar-se amb els recursos que se té, fer menys, però fer-ho bé, avançar. Dir, bueno, ja en tenim la meitat que ja no estan aquí perquè ja han fet coses, no? No ho tenim tot perquè ens fan faltar recursos, perquè no els tenim, perquè els estem buscant, bueno, el món és complex, no? L'administració pública, per desgràcia, més. Però a vegades dius, caram, puf, és com aquell que te devia 10.000 euros i te deia, no te puc pagar, que no els tinc, ja, no en tens 100, tampoc. Dir, vale, no en tens 10.000, però no en tens 100, doncs dona'm 100 i me'n deuràs menys, no? Pues un poc el mateix, diu, anem avançant, anem fent cosetes, aunque siga a poc, i encara sabent que no traurem un cum laude, pues bueno, se veu la voluntat, se veu la bona fe, se veu que intentem fer coses i que les fem. A vegades el buscar solucions al 100% de perfecció ens impedeixen treballar i avançar. El que en enginyeria es diu mètode Kaizen, no? Poquet a poquet anem fent camí. Gràcies. Senyora Escudero. Senyora Cerdà. Gràcies, senyora alcaldessa. Pues bueno, només informar-los de com està el tema, que m'ha preguntat el senyor Manyà. Pues bueno, se va publicar la llista provisional d'aspirants i dels membres del tribunal per a la bossa de TAG, però hem partit un retras per una recusació d'un aspirant a un membre del tribunal. Llavors estem a l'espera de fer l'informe pertinent i continuar el procediment per a poder constituir definitivament el tribunal i la llista d'admesos. I ningú més que jo té ganes de tindre aquest TAG abans que acabi la legislatura, i és un dels principals objectius. I una vegada el tinguéssim, actuarem per ordre de prioritats, com vostè m'ha esmentat en moltíssimes ocasions i avui mateix m'ho ha tornat a recordar. Moltes gràcies. Sí, Manyà. Sí, molt breu. M'alegro per la informació, gràcies, i l'ànima que tenen cap avant i antes de la legislatura, a veure si ho tenim solventat. Gràcies. Sí, Martí. Senyora Escudero. Passem el punt a votació. Vots a favor? En contra? Pues aprovat per 11 vots a favor i 10 en contra. El punt 17è
és la dació de compte de la relació de resums de decrets i resolucions d'alcaldia i tinences d'alcaldia delegades del número 2265 de 21 de juny de 2022 al número 2570 de 21 de juliol de 2022. Han tingut accés a aquests decrets. El punt 18è són punts d'urgències i mocions no incloses en l'ordre del dia. En aquest cas no n'hi ha cap, ni urgència ni moció. I passem al punt 19è i últim, que són precs i preguntes. Tenen alguna pregunta? No? Senyor Martí. Gràcies, senyora Miralles. Bueno, tinc dos que m'han traslladat dos veïns, dos amics. Un és una pregunta que me fa a modo de bronca, no? I que jo els refereixo a vostès, tal qual me diu: hola, Benjamín, ¿me puedes decir por qué este año no habéis limpiado los caminos? Están llenos de hierbas altas y es un verdadero polvorín. Cualquier colilla puede provocar un incendio enorme, ya que hay muchas fincas abandonadas llenas de hierbas. Es un peligro también para la gente que paseamos. Me dijo un veí de allí de la partida Surrac y me dijo: hola, Benjamín, y me pegué bronca. Yo os la traslado a vostès para que me la contesten, ¿vale? Y después una segunda pregunta que me pase un altre a mí, que me dijo: Com és possible que un partit que compre els bois dels joves en 400 euros no sigui capaç de contribuir en les ONGs locals des de fa 4 anys? I això són les dues preguntes que m'han fet. Senyor Cornellas, també tenia alguna pregunta? Sí, moltes gràcies. Jo tinc un prec i una pregunta. Es començaré per la pregunta. En el mes de maig, en una de les preguntes que vaig formular en la Comissió de Comerç, vaig preguntar si s'estava controlant el que eren les llicències als venedors de la venda ambulant. Pareix que no s'estava fent perquè l'última persona que estava fent s'havia jubilat i bueno, com sempre, pues, se jubilen i ens quedem sense personal realitzant activitats que són, per mi, crec, molt importants. Aquestes llicències de ventes era per controlar les persones de les 6 parades en les quals s'havien autoritzat per vendre uns productes i també saber si aquests productes que estan venent efectivament són els de la llicència. Tot això ve perquè, bueno, ja sabem com està el tema de l'economia submergida, que ja estem sobrepassant el 25% i hem de posar un granet d'arena per col·laborar, perquè bueno, els que tenim empreses i els que futurs emprendedors tenen dos fàcils solucions: la via il·legal i la via legal. La via legal és cada vegada més problemàtica, més pressió i més poca apoyo per part de l'administració, i la il·legal, pues, se jubilen, no hi ha control, pues, el més fàcil. I el prec és referent un poc també a algo paregut, no? És com si autoritza a una persona per fer una activitat econòmica en la població de Benicarló. Dic activitat econòmica, aunque siga fer trenetes, no? Perquè al final això és una autorització. La persona en qüestió, indudablement, el primer que fa és un escrit, va al registre, presenta una estància en la qual diu: propongo hacer trencitas al lado de una heladería de helados. Heladería de helados o de altres activitats alimentàries, no? En aquest cas, me pareix fabulós la iniciativa per a aquesta persona de fer una activitat que en el seu país és molt de moda i que aquí, de fet, hauríem inclús apoyar-les i introduir-les dins del sector empresarial i no autoritzant al costat d'una geladeria una activitat econòmica sense demanar-li si té autònom o no. El prec és que hauríem de controlar aquestes situacions. Moltes gràcies. Senyor Comte. Gràcies, senyora presidenta. Jo tinc tres preguntes i un prec. La primera ve referida a que, o si ens podrien explicar per quin motiu, o si són coneixedors, el motiu per qual la clàssica travessia Peníscola-Benicarló no s'ha finalitzat enguany al terme de Benicarló. Si és cert que el club de natació es va posar en contacte amb vostès i no va rebre resposta, i és per això el motiu per qual no ha finalitzat a la platja del Morrongo com tots els anys. I la segona pregunta seria: quina valoració fan dels pressupostos participatius del 2022? Tercera pregunta seria pel tema de l'agenda escolar que l'any passat va finançar l'Ajuntament, si tenen pensat tornar-la a finançar enguany
i si tornarà a ser propaganda dels projectes EDUSI o aprendran el projecte inicial que vam proposar nosaltres als pressupostos participatius, que recordem que era la promoció d'hàbits alimentaris saludables i promoció dels productes agraris de Benicarló. I el PREC va dirigit, va encaminat en el tema de la pàgina web també, com vaig fer també el passat ple, també és un PREC, a veure si podem millorar un poc la pàgina web, en el sentit de que pensem que seria útil que se puguin transcriure les actes del ple a nivell escrit. Sabem que estan els vídeos, però les actes, l'última és del novembre del 2021, i hi ha que tindre en compte que hi ha molts temes i moltes coses que hi ha que buscar a través de cercadors d'internet, i els cercadors d'internet a hores d'ara no busquen les paraules dins dels vídeos ni dels àudios, i en canvi ens trobem la situació de que és molt fàcil trobar actes del ple o coses que se van comentar aquí en l'any 2013, 2012, 2000, o sigui, anteriors, i en canvi trobar un tema, inclús per a nosaltres, que més o menys tenim una idea de quan se va parlar del tema, trobar informació de quan se va parlar d'això, pues, és bastant complicat. Imagines per a un ciutadà que no sap ni en quina data se va parlar en el ple, ni tan sols si se va parlar en el ple o no. Per la qual fem el prec de que, per favor, a veure si se podrien fer d'alguna manera transcriure les actes de ple en la pàgina web. Gràcies. Senyora Escudero, tenen alguna pregunta? No? Gràcies per les seues preguntes. Anem a contestar les preguntes que hi havia, que hi havia del ple anterior. Concretament, hi havia una pregunta del senyor Manyà pendent de contestar, que era si després de la reunió les empreses afectades pel bulevard, reunió famosa, si pensàvem ampliar els carrils. No és això, senyor Manyà? Preguntava si pensàvem ampliar, modificar el projecte. La pregunta era que m'havien traslladat que en aquesta reunió l'Ajuntament havia manifestat que en el moment en què s'executarien les obres que se faria una ampliació dels carrils. Llavors, el que volia saber era si això era aixina o no era aixina. Bé, vostè sap perfectament, perquè ha sigut regidor d'Urbanisme d'aquest Ajuntament, que les obres se fan d'acord en els projectes aprovats per l'Ajuntament. Vull dir, els projectes no es fan, s'aproven i després les obres van per lliure. Vull dir que... Però sí que, de vegades, si se detecta alguna cosa que no està correcta, doncs, per supost que se modifica, i, de fet, el que li puc dir concretament és que l'empresa està treballant d'acord en el projecte aprovat, lògicament. S'han modificat algunes de les rotondes del carrer Ullecona en el camí cementeri, vull dir que allí sí que s'han fet algunes modificacions per a millorar també tot aquest tema d'allí de les rotondes, i recordem una vegada més que les obres del bulevard, l'objectiu de convertir la carretera en bulevard, que ja no és una carretera sinó que és en bulevard, és aminorar la velocitat dels cotxes, perquè havien hagut accidents en morts, de manera que una carretera és tant més ampla quan més velocitat poden circular els vehicles. En una autopista els vehicles poden circular 120, per això les autopistes són amples, però quan una via és més estreta, doncs se redueix la velocitat de circulació, amb la qual cosa el que se pretenia és que això és una via urbana, és municipal, i que els cotxes circulen a menys velocitat, i per això els carrils són més estrets. Tornem a repetir també que el bulevard és la primera fase de la primera part de les obres de convertir els 7 quilòmetres d'aquesta antiga carretera 340 i ara de titularitat municipal en un bulevard, de manera que una vegada s'aniran desenvolupant també els sectors adjacents en aquest bulevard, doncs també anirà quedant en la configuració definitiva tal com està en el projecte, en el perfil que té el projecte, les zones ajardinades, les zones de carrer bici, les zones per on han d'anar els vehicles, les zones il·luminades i tot com ha d'estar correctament. I bé, doncs jo el que li puc dir és que en aquella reunió se va manifestar que qualsevol aportació que tinguessin les empreses que estan al voltant del bulevard en suggerències que parlessin directament en l'empresa, per supost d'acord amb els criteris tècnics dels tècnics d'urbanisme, però el que li puc dir és que l'empresa el que està actuant és d'acord en el projecte, simplement. Digue. Doncs molt bé. Me queden clares dues coses. Una, que ja sabia que els projectes se poden modificar, i una altra, que no sabia
i és que no va haver ningú compromís per part de l'Ajuntament en aquesta reunió de que durant l'execució de les obres s'ampliaria l'actual amplada de 3 metres, que és lo que era la pregunta que jo volia fer. Vull dir, simplement és això. Jo li agraeixo les seues explicacions. Com li he dit, senyor Manyà, això és el que s'hi va quedar aquí. Des de llavors, si algú va entendre que se modificaria l'amplada dels carrils, no és així, en la curva, en algunes curves sí que s'ha modificat l'amplària perquè se veia que les curves pues, es tenien alguna dificultat, però, com li dic, la modificació d'un projecte porta uns tràmits i quan els projectes s'aproven, les obres es realitzen d'acord amb el projecte aprovat i això és el que tenim previst. Hi havia una altra pregunta de la senyora Escudero, relativa en les obres del projecte de la Costa Nord, de la construcció dels espigons, comparava en Vinaròs i em preguntava, crec que en quin estat estaven aquest projecte que fa temps que es va presentar. Bé, respecte a Vinaròs, lògicament, pues, Vinaròs el que van a fer en aquests moments és una reparació, o sigui, ho estan tramitant via reparació dels espigons que n'hi ha a la platja del Fortí, que és una platja urbana, és una platja que està en l'àmbit urbà. Quan és pel tràmit de reparació d'aquests espigons, s'obvia tot el que és el tràmit ambiental, que és el que en el projecte de Benicarló s'ha de tramitar. En aquest sentit, també l'alcalde de Vinaròs se queixa que la inversió en un principi era més elevada i que al final pues, només seran 700.000 euros, amb la qual cosa pues, hasta ahí li puc dir de lo que sé de Vinaròs i per supost que no és de la nostra competència ni anem a parlar d'una altra ciutat. Respecte al projecte que vostè me parla, que suposo que és el que tramita el Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic, que és la construcció de mesures per a la protecció i recuperació del tram de costa comprès entre el port de Benicarló i el límit amb el terme municipal de Vinaròs, pues el que li puc dir és que estava en la tramitació ambiental, que en un principi s'ha de tramitar des de la demarcació provincial de costes com una tramitació simplificada, després es va dir que no era simplificada, sinó que tenia que ser una tramitació ambiental ordinària, que fa temps ja que està en la Subdirecció General de Protecció Ambiental i que... pues no tenim cap notícia més de si ha avançat en aquest sentit. Per supost que ens posarem en contacte, com li dic, en la Subdirecció General de Protecció Ambiental del Ministeri de Transició Ecològica i preguntarem si aquest tràmit està avançant, perquè des de Costes de Castelló, des de la demarcació provincial de Costes, ens diuen que tampoc no han tingut altra notícia de que avance aquest projecte. Digues, senyora Escudero. Bé, la comparació amb Vinaròs simplement és perquè tenen un problema en l'erosió de costes i tenen una solució. No, Benicarló té el problema i de moment no té la solució. Per això comparava. Bé, és que em preocupen els terminis. El projecte es va redactar en el 2018, el projecte dels espigons. En el 2020, dos anys després, se va presentar i se va fer l'exposició pública. I en aquest moment se va dir que faltava l'informe ambiental i els diners. I en l'entrevista que surt ahir diu les obres no començaran immediatament, però pensem que serà factible que s'incorporin als pressupostos generals de l'Estat. Això era el 2020. Evidentment, els pressupostos del 2020 no estaven, però els del 21 tampoc, els del 22 tampoc, i clar, ara s'estan fent els del 23. Si no estan ahir, si els diners no estan en aquest pressupost, la cosa se va endarrerir pues, dos o tres anys més, perquè mentre no estiguen els diners no se va poder licitar el projecte. Per tant, jo crec que l'Ajuntament ha d'estar damunt i està insistint en que estiguen els diners en aquest pressupost del 2023, perquè és que si no, el projecte ja va ser a una llarga distància, molt llarga distància, perquè mentre no hi hagi pressupost, ja ho sabem, com funcionen les coses, no n'hi ha licitació. Bé, senyora Escudero, a Vinaròs tenen un problema en la platja del Fortí. Erosió no tenen a la costa nord i a la costa sud, igual que en altres. Però les platges urbanes tenen un altre tractament, i li ho he tornat a repetir, que allí ja n'hi ha uns espigons fets i el que estan és reparant-los perquè és una platja urbana. En el tema de Benicarló no poden incloure'ls en els pressupostos generals de l'Estat si no està la tramitació ambiental i no està la tramitació feta. Evidentment, no es pot pressupostar una obra que no tingui tots els informes ambientals i hagi passat tota la tramitació. Per supost que
si està informes ambientals i estan fets tots els tràmits i tots els informes, doncs demanaríem que s'incloguin en els pressupostos, perquè tampoc no era un pressupost massa elevat. Jo recordo perfectament que eren 1,5 milions o 2 milions d'euros, no recordo exactament, perquè realment en aquesta legislatura doncs ha sigut una legislatura difícil en molta gestió d'altres temes i per supost potser no hem estat damunt d'aquest tema, però com li dic, el primer que hem de fer és tramitar-lo tot, però si no estan els informes ambientals, evidentment no poden incloure's aquest projecte dins dels pressupostos generals de l'Estat. Hi havia una altra pregunta, senyora Escudero, que preguntava sobre el Consell d'Urbanisme i Medi Ambient, per a quan està prevista la posada en marxa d'un Consell d'Urbanisme. Bé, doncs, en aquest sentit, li he de dir que un Consell d'Urbanisme, i pot ser que nosaltres ho portàvem en el programa electoral, és un Consell d'Urbanisme i Medi Ambient que té uns objectius clars, que té que tindre un reglament aprovat i que ha de ser un organisme de consulta i participació de les entitats i particulars interessats en el desenvolupament urbanisme de la ciutat i de la defensa del medi ambient. Evidentment, constituir un Consell d'Urbanisme té les seues dificultats, hem de saber qui són els membres, sobretot han de ser, per supost, els regidors de l'equip de govern i també un representant de cada partit polític que està en representació en la corporació, en el ple municipal, i també ha de haver representacions d'entitats que en els seus objectius estatutaris estiguin relacionats amb el medi ambient o que estiguin inscrites en el registre municipal d'entitats en relació a urbanisme i, per supost, també associacions de veïns i persones interessades en el desenvolupament urbà. Això no vol dir que a hores d'ara qualsevol projecte urbanístic que requereix que, segons la llei, participació pública, no se faci aquesta participació. Jo vull recordar que aquí s'està tramitant la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana i que en el concert previ que es va enviar a la Conselleria en l'any 2008-2009, les taules de participació pública, sense tindre Consell d'Urbanisme, es van fer d'acord amb la llei en aquell moment, igual que ara qualsevol projecte que requereix la participació pública també s'obri als veïns i a les entitats i associacions que vulguin participar en aquestes decisions d'acord amb el que marca la llei urbanística valenciana, en aquest cas la LOTUP. Però constituir un Consell d'Urbanisme i Medi Ambient de moment no ha entrat dins dels objectius en aquesta legislatura, en els 10 mesos que queden de legislatura. Des de llavors no està previst constituir aquest Consell d'Urbanisme i Medi Ambient. I ja que estem parlant del que queda de legislatura i que estan properes les eleccions de l'any que ve, és un dels temes que els partits que estem aquí representants podríem portar dins dels programes electorals com a suggerència. Però vostè m'ha de preguntar quan està previst constituir aquest Consell d'Urbanisme i jo ja li dic que en aquesta legislatura no està previst constituir aquest Consell d'Urbanisme i Medi Ambient perquè no és un Consell que de la noche a la mañana poguéssim constituir, s'ha d'aprovar uns reglaments, s'ha de veure qui participa en aquest Consell i la participació pública en matèria urbanística, com li dic, segueix la reglamentació i el que s'ha de participar sobre la participació, i perquè no hi ha aquest Consell no vol dir que no puguin participar els veïns, que sempre poden fer les seues suggerències, les seues aportacions a qualsevol tipus de projecte o qualsevol tipus de planejament o de modificacions del planejament que s'estigui tramitant en l'Ajuntament. Bé, seria un consell o qualsevol altre consell en el seu reglament i els membres, no seria un consell totalment diferent a cap de l'Ajuntament, exactament igual que qualsevol altre, i s'han creat i prou en la legislatura passada, inclús en esta el Consell d'Infància. Jo ho expressava la necessitat i encara no s'havien tret els resultats dels pressupostos participatius, però és que ha tornat a passar el mateix que va passar al 2021. Segons el reglament de pressupostos participatius, és obligatori que s'execute un projecte ciutadà de cada Consell. Com no hi ha Consell d'Urbanisme, les propostes d'Urbanisme les arreplega el Consell de Promoció Econòmica i també arreplega les de Medi Ambient. Per tant, aquest Consell té les propostes de promoció econòmica, que hi va indústria, comerç, turisme, les propostes urbanístiques i les propostes de Medi Ambient.
i com se sol dir, solo puede quedar una, perquè només pot quedar una d'aquest Consell. I que ha passat? Pues que la proposta que ha sortit no és de promoció econòmica, ni d'indústria, ni de comerç, ni de turisme, és una proposta urbanística. Per tant, el Consell d'Urbanisme, que no existeix, s'ha menjat l'espai del de promoció econòmica i les propostes de promoció econòmica. Així hi ha un motiu clar de per què fa falta. A més, l'ha generat el mateix equip de govern al canviar la manera de votar i proposar els pressupostos participatius. Per què més fa falta? Pues perquè la ciutadania de Benicarló no té un espai de participació que siga continu i permanent on interactuar en matèria d'urbanisme i sostenibilitat. Es poden fer totes les jornades de participació i d'informació pública que es vulguin, però això no és un consell, ni funciona com un consell, ni motiva la gent com un consell, ni genera un sentit de pertinença com el que es té quan està en un consell. I en les societats modernes jo crec que ja no funciona això de la unilateralitat, de la gent vol saber, vol opinar i vol participar d'una manera continuada, no en un moment concret quan se li demana una opinió per aprovar i ja està. Aquest vincle administració-ciutadania jo crec que és absolutament necessari i bàsic per a una bona salut democràtica, i a Benicarló jo crec que ens falta la salut participativa i democràtica en quant a la ciutadania en l'àmbit ese urbanístic i mediambiental. I clar, si aquesta és la manera que tenen d'entendre, de justificar la participació ciutadana i l'hora d'obrir la interrelació amb la ciutadania, només fent lo justet que marca la llei, com la llei ens obliga a fer un procés de participació, ho fem. Si no, pues, hasta ahí ens quedem. Jo sí que els demano que el seu programa electoral, que estem tots ara ja una mica en aquesta fase, pues, que siguin més clars a l'hora de comunicar-ho. No es pot parlar en un programa electoral de facilitar el lideratge de la ciutadania a través dels consells i després escurrir el bulto que diuen perquè és que dona molta feina. Jo no li he dit que dona molta feina, ni moltíssim menys. Jo li he dit que no tenim previst en aquests moments crear aquest Consell d'Urbanisme i Medi Ambient que en aquests 10 mesos que queden de legislatura, evidentment que no. I si el motiu és simplement pel tema dels pressupostos participatius, doncs realment és lamentable que vostè digui que és necessari el Consell d'Urbanisme i Medi Ambient només per a que se triï un projecte de pressupostos participatius. Realment jo crec que el Consell d'Urbanisme i Medi Ambient fa falta, perquè com vostè ha dit molt bé, fa falta que la gent opine sobre temes urbanístics, de com volem la ciutat i moltíssimes altres temes que podem participar a totes les entitats que tinguin com el seu objecte els temes urbanístics i mediambientals. En la regidoria de Medi Ambient, vostès la portaven en l'anterior legislatura i no vaig sentir mai parlar d'un Consell Mediambiental, però jo crec que de cara a la pròxima legislatura, pues, si estem governant nosaltres, pues, adquirim en aquests moments el compromís de que crearem aquest nou Consell d'Urbanisme i Medi Ambient, tal com ho portàvem al programa electoral. Vostè estigués tranquil·la, que així ho farem. Però en aquests moments, com li dic, el temps que queda a la legislatura no ho tenim previst. N'hi havia una altra pregunta pendent? Jo crec que no, no? Ja no teníem cap pregunta més pendent. De les que han formulat avui sí que... Jo diria que no. Què? Ah, vale. Contestarem algunes de les preguntes que han fet avui. Concretament, el senyor Martí portava... havia fet dues preguntes avui. La primera era per què no s'han limpiat els camins, que en aquest sentit li contestarà la regidora d'Agricultura, senyora Díaz. Senyora Díaz, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora presidenta. A veure, senyor Martí, si el poble del costat limpia els camins, és notícia. Nosaltres ho limpiem dos o tres vegades a l'any i no és notícia. Estem limpiant els camins. Si vostè no s'han donat compte, li diu al seu amic que fa més d'una setmana i mitja que estem limpiant els camins. I tenim molta feina perquè hi ha molts de camins. Vostè ho comprèn? I ja li dic, nosaltres estem limpiant i treballant tots els dies. El que passa és que només tenim una persona que se dedique a limpiar els camins. I hi ha molts de camins. Ja li dic, nosaltres limpiem dos o tres vegades a l'any. I no és notícia. I pareix bé. Senyor Martí. Gràcies. Bueno, és la seva feina. Tots els dies jo faig el llit i agrano la casa. I no és notícia tampoc, però ho tinc que fer. Els camins, els que jo conec, fan pena. Hi ha un herbassal que fa temor. I este senyor, que és un senyor que és un home gran i que ve caminant perquè no té carnet, va pel mig del camí. I va pel mig del camí perquè l'herbassal fa 2 metres. I l'home educadament me diu, me pega la bronca, me diu, Benjamín, este any que estàs fent que no limpeix els camins? Quins? Els que ell coneix. No se pega la volta pel poble, jo tampoc. No vaig per tots els caminets del poble, vaig pels que vaig. I els que vaig donen pena. I estic d'acord en ell i per això l'he traslladat exactament el WhatsApp que m'ha passat. A més, ell me diu, a més és un polvorín.
cualquiera que pase y tire un cigarro, armará de San Quintín, porque las fincas están llenas de hierba. Y te rago. Entonces yo sencillamente le he trasladado la pregunta es, vale, vostè me diu, ¿només tinc una persona? Vale, pues a mí tendrían que tener tres, a mí tendrían que subcontratar, ¿no? A lo mejor han tenido que hacer como antes, no tenían cap, y había una empresa del poble que tenía su contrata y ficaba 10 tíos a limpiar cuando tocaba. A lo mejor han tenido que limpiar fa 3 meses y no ahora el mes de agosto, que hay una herbassal aixina gran y que efectivamente es un polvorín. A lo mejor han tenido que haberlo previst en un otro momento, a lo mejor han tenido que has comenzado por un otro lloc. Vale, no ho sé. La qüestió és que este senyor té raó perquè ell passa per on passo jo i efectivament fa temor. I m'ha pegat una bronca que jo li la traslado a vostè perquè la bronca no és per mi, és per vostè. Està el senyor, pensa que jo estic en govern i no estic en govern. Gràcies. Senyora Díaz. A veure, no és només una vegada a l'any que l'olimpiem, ja li ho estic dient. Són almenys 3 vegades a l'any. I estem limpiant quan se pot i la manera millor que fem. I ara, la veritat, sí que és un polvorín, però les finques nosaltres hermes no les podem llaurar. Tenim que fer-nos dels camins i estem limpiant-lo els camins. I si no se'n dona compte, fa una setmana i mitja que estem limpiant en ello, estem en ello, estem treballant en ello. Bueno, doncs, escolta, costa, perquè hi ha molt de metres de camins o molts de quilòmetres i són dos costats, la dreta i l'esquerra. I entonces, pues, no, però no se'n riga, no, però tenim faena, sí que ho sabem, però no fa molt que ho van limpiar. I si contratem una empresa, anem a extrajudicial, i vostès també protestaran per això. Ho limpiem en la gent que tenim, i això. Bé, doncs, hi havia una altra pregunta del senyor Comte sobre la clàssica travessia Benicarlo Peñíscola, perquè no ha finalitzat a la plaça del Morrongo. Li contestarà el senyor Jovaní com a regidor d'Esport. Senyor Jovaní, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. En referència a la polèmica que ha vingut donada per esta prova esportiva, sí que m'agradaria fer una sèrie de puntualitzacions i donar una sèrie d'informació per a que tota la ciutadania sàpiga com ha estat el tema que planteja el senyor Comte. En principi, la Peñíscola Benicarló, ja fa uns anys que es ve realitzant conjuntament el Club de Natació i l'Ajuntament, perquè estava en baix la modalitat d'una subvenció nominativa. Quan vam entrar el 2019, vam tenir una sèrie de reunions en intervenció i es va recomanar i es va instruir que totes les subvencions foren de lliure concurrència, com vostè sap, que està dins del membre del consultiu, ho hem comentat alguna vegada. La idea és anar evitant les subvencions nominatives de repetició. Una altra cosa és que pugui sortir una prova per primera vegada en guany, s'interessa a les dues parts i es pugui signar aquest conveni. Però evidentment sabem que té fi, aquesta primera actuació és interessant, però les segones, terceres i quartes, etcètera, tindrien que anar a lliure concurrència. Això per un primer costat. Què vol dir? Que en l'any 20 i 21 no es va fer la travessia pel tema de la pandèmia, l'Ajuntament va preguntar al Club de Natació si la volia fer i, evidentment, per les situacions pandèmiques ens va contestar que, evidentment, no. A més, el fet que el Club de Natació estigui passant esportivament un moment complicat, també no recomanaven o no volien fer la travessia per aspectes organitzatius. Perfecte, cap problema. El febrer d'enguany, el Club de Natació presenta una instància on li consulta a l'Ajuntament si tornaran a fer aquest conveni nominatiu. L'explicació que li estic donant jo li la dona el tècnic al president del Club de Natació, Benicarlo. Però també li diu en aquesta contestació que si vol alguna altra fórmula o vol ser que facin una reunió amb el regidor i que puguin arribar a postures per a buscar solucions. En cap moment es va produir aquesta reunió per part del Club de Natació en el regidor. Van considerar, suposo, que ho podien organitzar de forma individual i mai m'han cridat. En canvi, sí que m'han cridat per altres coses. Vull dir que no és que n'hi hagi una mala relació, sinó al contrari, m'han cridat pel transport, m'han cridat per les corxeres que estan ara en el club de tenis, m'han cridat per el tema de criteris de subvencionables de cara a millorar la seva aportació econòmica, que saben que ha pujat de l'any anterior de 17.000 fins a 26.000 euros en guany. M'han cridat
hem suggerit el canal de Nado, que conjuntament en turisme han creat del Morrongo a la Caracola, balisat cada 50 metres per a que la seguretat dels nedadors puguin ser. Per tant, l'Ajuntament està ficant tots els mitjos que té a l'abast per a que tot el calendari de travessies el puguem preparar d'una forma adient. Si nosaltres, l'Ajuntament, com s'ha dit, no tinguera interès, doncs este canal de Nado no s'haguera suggerit. Ja se va fer l'any passat, fins a la platja del Gurú, i ara ja s'ha fet fins a la Caracola. 1.400 metres balissat cada 50 metres per a que tota la gent pugui tindre una seguretat per a poder fer la natació de Nado. Per tant, l'Ajuntament té interès en totes les associacions, en tots els clubs, i en aquest cas en el club de natació, perquè puguin desenvolupar l'acció esportiva de la millor forma possible. I la Penyescola Benicarló no seria una excepció. La Penyescola Benicarló, el club de natació econòmicament no està passant un bon moment i, evidentment, té que adelantar els diners i nosaltres, en subvencions de lliure concurrència, els tornem a l'any següent en funció d'això. Però no solament el club, sinó tots els clubs que presenten. Aquest Ajuntament ha augmentat en 4 anys la subvenció anual, la subvenció de béns, que ha passat de 6 a 18, enguany a 20.000, la de beques, la d'esports d'èlit, les 4 convocatòries per a que puguin adreçar. Suposo que el club de natació, si té que fer enfront dels pagaments de forma directa, no es podria esperar un any per a poder acometre això i va buscar a l'empresa privada. La prova, o una gran part de la prova, suposo que ho pagaria una entitat privada, com podria ser l'hotel, i suposo que van trobar una solució per a poder fer-lo. Crec que la fórmula més adient seria tornar a la lliure concurrència, veure aquests 2.400 euros com els podem acollir. En aquest moment era convenatori de 2.400, però a la millor ara presentarien factures i podrien ser de 3.000 o de 3.200 o de 2.200, no ho sé. Però, evidentment, entrarien a concurs de lliure concurrència com totes les entitats del poble. Suposo que ells en el moment han decidit això, ho han decidit en junta, i en cap moment ens han comunicat el contrari. En cap moment l'Ajuntament vol perdre la prova, però no vol perdre aquesta ni qualsevol prova esportiva que es pugui fer a la ciutat. La persona que, a més, els està donant certes explicacions, la va recuperar quan se va perdre l'any 73. Quan jo vaig estar al club de natació com a entrenador, vam recuperar aquesta prova. Vull dir, en cap moment tenim, per part de l'Ajuntament, una iniciativa per perdre la prova, en absolut. Estem intentant ajudar a totes les associacions, a tots els clubs, en aquests moments que han tingut dificultats en la pandèmia, i el club de natació no és una excepció. Suposo que per la idea de poder pagar les factures de forma ràpida, o per no haver d'esperar a la lliure concurrència de l'any següent, van prendre aquesta decisió, però en cap moment se van ficar en comunicació directament en l'Ajuntament per buscar diferents. Jo tinc la porta oberta, inclús en cap moment l'Ajuntament, l'última reunió que vam tindre pel tema de la piscina va sortir el tema, el president va dir que ja havíem parlat amb la federació perquè sortigués en el calendari, però que per l'any que ve voldríem buscar una solució i no hi ha cap polèmica ni no. Al contrari, l'Ajuntament està interessat en que pugui acabar aquí i que, evidentment, se buscaran les solucions que des del club i des de l'Ajuntament puguin ser a dia espera que la Penyescola, la travessia, la clàssica, pugui acabar el Morrongo com ha vingut fet des de diferents anys atrás. Senyor Comte. Gràcies, senyora presidenta. Bé, d'acord, nosaltres ens havia arribat certa informació, per això li ho hem preguntat, perquè vostè pensàvem que calia donar les explicacions oportunes. Suposo que vostè també apreciarà, com ja ha dit, una prova d'aquest caliu, i a més que ja feia 28 anys, crec que ja s'estava celebrant. L'únic que li tinc que dir és gràcies per les explicacions. Jo crec que allò del canal de Nado i tot això no tenia res que... Sí que és la natació, però això pot aprofitar el club i qualsevol persona que vulgui nedar, és molt bé, però la pregunta venia referida concretament a aquesta prova esportiva. L'únic que li puc dir és que, bueno, per un costat, sí que em xoca que si vostès han parlat en el club i diverses vegades, com vostè m'ha dit, que no hagués proposat vostè en algun moment de dir, escolta, i això com ho teniu? Perquè és una prova que s'ha estat fent molt de temps.
no sé, un poquet més de proactivitat. A lo millor, està clar que el millor club s'ha buscat la vida i ha trobat altres alternatives, però també l'agrada preguntar a vostè, de dir, escolta, i això, com és que no dieu res? A lo millor hagués tingut alguna resposta. I per últim, un prec, o sea, jo crec que cal recuperar-la. Hi ha que buscar les fórmules, està clar que no es poden fer il·legalitats, hi ha que buscar la fórmula, i a vegades vostès pues, no són massa experts en buscar les fórmules correctes, però, o per almenys les més ràpides, però bueno, jo crec que hi ha que recuperar aquesta prova, que és una prova esportiva molt emblemàtica, com vostè ha dit, i jo bueno, espero, tinc l'esperança, i per això mos tenen també al seu costat i del costat del club de natació, per a que l'any que ve finalitzi com ha finalitzat sempre tradicionalment al terme de Benicarló i a la platja de Morrongo. Gràcies. Senyor Jovany. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Pues evidentment el club de natació, a més, és un membre del consultiu. Jo faré el possible, el que calga la meva mà, per a que la península torni a la península Benicarló, torni a acabar al Morrongo, faltaria més. En les reunions del consultiu serà un dels temes que portaré a terme. Veurem exactament quin ha sigut el problema o quina ha sigut la decisió que internament han pres per a fer aquesta solució i, evidentment, que intentarem que tingui aquí, perquè, primera, que l'Ajuntament té interès, és una prova turísticament atractiva. Venen aproximadament 400 nedadors i molta gent ve de fora, molta gent ve aquí a passar el cap de setmana. Esportivament és una prova d'àmbit nacional, com vostè ja sap, ha passat per diferents èpoques, però ja està en el circuit de travessies, inclús a vegades s'ha puntuat doble vindre aquí, com tot el món coneixem, amb la qual cosa, per part de l'Ajuntament intentarem recuperar-la i evidentment que sigui una prova referent de Peníscola, però bé, Benicarló també. Bé, doncs la resta de preguntes que han formulat avui se contestaran en el ple del mes que ve. Sense cap altre punt a tractar, s'alça la sessió.